Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Estrella Fuertes. Hola, què tal? Dijous Sant, encara que amb la pandèmia els dies són com molt iguals, doncs és dijous Sant, hem passat un any duríssim. Més encara pels que han perdut persones en aquesta guerra contra un virus que segueix entre nosaltres i el que hem de combatre amb molta responsabilitat per tornar a gaudir de les coses bones que té aquest país, com ara el turisme. I com serà el turisme després d'aquesta pandèmia? Doncs cal pensar en nous turismes marcats per la digitalització, la hibridació, sí, entre allò virtual i presencial, i la protecció, per suposat, la seguretat sanitària. Tot plegat dins una transformació espectacular que ja està vivint el sector i que apunta clarament, atenció, a un turisme de les emocions. Ya no hay que vender habitaciones, hay que vender emociones. Y todos los profesionales ya no solo serán cocinero, jardinero, sino que además serán todos embajadores, serán conquistadores. Si un hotel no conquista, no enamora, es una mansión de camas. Que los jefes tienen que estar apoyando, entrenando con la gente y que no puede haber departamentos, tiene que haber un solo equipo. ¿Cuántos cambios, Dios mío? ¿Cuántos cambios? Quants canvis, ens diu Domènec Biosca, expert en turisme i empresa. Ens recorda que convé ser molt respectuosos en les relacions socials aquesta Setmana Santa i en la situació encara de risc amb les dades epidemiològiques que no són bones, no ens hem d'enganyar. Atenció al que ens diu. Semana Santa, que vivan la proximidad, que vivan con las personas que estén y que sueñen, porque cuando estemos vacunados, esto será el efecto champán. Todos querremos salir. Habrá un gran éxito económico y un gran éxito turístico y la gente respirará aire puro y podrá tener sus diversiones. Pero ahora toca ser austeros, tanto en las relaciones como en nuestros sueños. Domènec Biosca, el pots escoltar en l'entrevista completa, també al podcast de La clau de l'èxit, la clave de l'èxit a les diferents xarxes socials. Respecte és molt necessari, sí, i està molt present a S'Agaró Hotel, obert aquesta Setmana Santa amb molta seguretat, grans espais i optimisme que aquest any les coses, si som responsables, això importantíssim, ja seran diferents. Albert Sibils. Estem molt esperançats. Esperem que la cosa no es compliqui. Nosaltres juguem amb l'avantatge de tenir molt d'espai. Per nosaltres seguir la normativa que se'ns ha marcat doncs, no té cap dificultat perquè tenim un ampli jardí, molt d'espai de menjadors, vull dir que estem molt còmodes en aquest sentit. I a més cal dir també que la gent realment s'ho ha pres molt en sèrio, la nostra clientela, i la veritat que tothom és molt i molt respectuós. I el qual doncs, ens fa pensar que si res se complica, doncs podem tenir una bona temporada. Tenim l'hotel pràcticament ple i bueno, que tinguem un bon començament. Doncs que sigui així, depèn de cada persona, ja ho saps, de la responsabilitat, del respecte, i així podrem gaudir de la natura i d'aquest hotel amb encant que agrada a tothom que el visita. Res més per avui, que tinguis molt bona Setmana Santa, responsable sobretot, i ens trobem en 7 dies aquí a COPE. I pren nota que ja és obert S'Agaró Hotel, ganes de viure.